El text que sentiràs a continuació és una notícia. Escolta-la amb atenció per a poder contestar bé les preguntes. A Tailàndia, la FAO ha organitzat un debat sobre el consum d'insectes. Encara que la idea de menjar insectes puga semblar inusual o fins i tot poc abellidora per alguns de nosaltres, el consum humà d'insectes és una realitat molt comuna en moltes parts del món, com ara l'Àfrica, Àsia o Amèrica. Dels centenars d'espècies d'insectes utilitzats com a aliment humà, els més comuns pertanyen a 4 grups principals: escarabats, formigues, abelles i vespes, llagostes i grills, i arnes i papallones. Com a font alimentària, els insectes són altament nutritius. Alguns tenen tantes proteïnes com la carn i el peix. Alguns insectes, especialment en la fase larval, també són rics en greixos i contenen importants vitamines i minerals. En algunes zones, els insectes es consumeixen de forma ocasional com a aliment d'emergència per a evitar la inanició. Però en moltes altres regions formen part habitual de la dieta i són considerats un menjar exquisit. Fins i tot s'usen per a extraure'n medicines. De fet, la cultura occidental és una de les que menys s'ha beneficiat dels insectes. Només els aprofita per a la producció de mel, cera i seda i com una font per a obtindre'n tints. Fa segles que es van començar a explotar els cucs de seda i les abelles, però recentment ha crescut l'interès per criar altres espècies amb fins alimentàries. Ara és habitual trobar grangers al nord de Tailàndia, per exemple, criant cucs de bambú o grills per a vendre'ls als compradors locals.